Quan pensem en l'edat mitjana, tothom ens imaginem cavallers, guerres tot guapes, princeses enclaustrades en una torre i esglésies i catedrals. Tendim a pensar en una època fosca, en una higiene no massa bona i en gent inculta. Però com pot ser això si abans els romans tenien biblioteques, carrers ben pavimentats, banys públics, comerç, entreteniments i una ratafila de coses que recorda els nostres dies, com la corrupció política, per exemple? El enigma humano, evidentemente. Comencem per el principi. Segur que et sona el nom de Jesús de Nazaret. Que sí, claro que sí. Per no entrar en discussions religioses, anem a pactar que Jesús va ser un jueu del segle I que, mentre els romans s'havien ocupat la seva Judea natal i la majoria dels jueus volia la independència, es va dedicar a predicar sobre la pau i l'amor. Segons els textos religiosos, va fundar una petita congregació de persones que compartien les seues idees i l'anomenà Església, tot i que en realitat Església no ve de l'arameu, que era la llengua original de Jesús, sinó del grec, Eclésia, i significava assemblea ciutadana. ¿Pero qué me estás contando? El cas és que, mira per on, el seu missatge va calar, i molt. Després de la seva execució, el crucificaren, la quantitat de cristians a Judea va anar creixent. Els romans es rebotaren i prohibiren la religió, de manera que si eres cristià en aquell moment i te pillaven, te podien matar. Debemos tolerar que vengan a imponernos su fe y sus costumbres, quienes no hace mucho eran unos proscritos. ¿Pero qué ocurre? Es despreciable. Los cristianos están en el ágora. Se burlan de los dioses. Hay que acabar con sus agravios. A él quizá no le teman, pero temerán nuestras espadas. Estic una mica cagat. Però lluny de frenar el cristianisme, el varen potenciar i a poc els romans més pobres i els esclaus dels romans es convertiren al cristianisme, fins que la quantitat de cristians superà el 50% de la població. Quan ja eren imparables, allà per l'any 313, Roma va legalitzar la religió cristiana i 48 anys més tard, en el 381, es va convertir en la religió oficial de Roma i per això la sede de l'Església Catòlica avui per avui està en Roma, en el Vaticà, i no en Judea, l'actual Israel, que és on va néixer Jesús. Això és una equivocació. Però una cosa més gran estava per passar. 14 anys més tard d'això, en el 395, l'emperador Teodosi, incapaç de governar el vast imperi i les contínues lluites amb els pobles germànics, a la seva mort va repartir l'imperi en dos parts, l'oriental i l'occidental. I per a Roma, tot anà de mal en pitjor. Les classes altes abandonaren les ciutats i s'instal·laren a les vies d'esbarjo. La classe mitjana deixà de comerciar perquè demanaven molts impostos i entrava en crisi i va haver un greu descens demogràfic. Sense bones condicions de vida, la gent no té bebès. Menys d'un segle després, patiren diverses invasions. Els visigots intentaren prendre Constantinoble. Els ostrogots, Itàlia. Foren derrotats? Sí, però l'imperi es va veure molt enfeblit. I després, tribus de sueus, d'àlans i de burgundis assaltaren Roma per la part del Rin i els visigots finalment prengueren Roma. Un resplandor y hace ¡pum! Digo, ya está aquí la guerra. Durant més o menys un segle, el cristianisme havia estat la religió oficial de Roma. Ara, les tribus invasores, tolerants pel que fa a la religió, es mesclaren amb la gent d'Europa. Algunes regions romanes que havien viscut sota la influència romana sense ganes tant de temps, per fi es veien lliures. Per exemple, en França, els francs, en Anglaterra, els anglosaxons, i en Irlanda, Gales i Galícia, els celtes. Europa havia quedat desvertebrada i políticament la gent es va organitzar com va poder i cadascú un poc a la seua. Per això les fronteres europees són tan irregulars, no com les dels Estats Units, que semblen fetes amb un regle. De fet, estan fetes en un regle. L'edat mitjana fou una època llarga i va ser pobra, en condicions de vida poc agraïdes, i se situa el seu inici a l'any 476 i el seu acabament a la segona meitat del segle XV, més o menys entre el 1450 i el 1500. Roma ja solament resistia en l'Imperi d'Orient. Terrible, apocalíptico. En aquest context, el sistema que va aparèixer fou el feudalisme,
un sistema en el que regnes es dividien en uns petits territoris semi-independents en els quals els senyors proporcionaven protecció als vassalls a canvi de tributs i de que treballaren les seues terres. És una enganyifa dels de dalt. Si bé els éssers humans sempre han funcionat de forma jeràrquica i, més bé, piramidal, l'estructura piramidal de l'edat mitjana és una de les més inamovibles de la història. No és la que més, però és bastant rígida. En la punta de la piràmide estava el rei, l'alta noblesa i l'alt clero, que eren els membres de l'església més poderosos, com el papa, els cardenals i els bisbes, i la baixa noblesa, que eren els cavallers, monjos i monges. En la part baixa trobàvem mercaders, soldats, mossens, que eren els que donaven missa, i els artesans amb sort en el seu negoci, pagesos amb terres i artesans que no tenien sort en el seu negoci i ja per últim, pagesos sense terres, treballadors sense propietats i persones sense llar. Pues muy bien. Si naixies en una classe social, mories en una classe social. No és com ara, que pots néixer sent de classe treballadora i inventar una app que et cobreixi d'or. Tengo 3 piscinas. No, senzillament no hi havia possibilitats. Tal vegada, sent bon cavaller o convertir-te en monjo o en mossen, podia ser una oportunitat. Però les opcions eren limitadíssimes. I ara ve la pregunta. Com era la música en cada estra de la piràmide? Esa es la gran pregunta. Doncs no hem de pensar tant en les parts de la piràmide, sinó en els àmbits religiosos i en el carrer. I ja et pots imaginar que era ben diferent, perquè l'Església Catòlica va prohibir els instruments durant la missa, i dic durant la missa, perquè en alguns actes importants es podien fer servir instruments, sempre i quan tocaren pianet, fluixet i sense fer escama. Imagineu, orgues, arpes, flautes, instruments dolçits. A més, l'Església advertia contínuament dels perills de la música del carrer, que si és una música que promou el pecat, que si és una música vulgar, que si t'aparta del camí de Déu, i clar, això va marcar una diferència insalvable al llarg de tota l'edat mitjana. I això anem a veure en els següents vídeos, l'evolució de cadascuna de les músiques per separat.